L'Arteca és una novetat que a mi m'ha agradat molt participar-hi, perquè el que sí que esperes quan fas una exposició és que la gent ho vegi, i si hi ha comunicació encara millor. Jo no tinc cap inconvenient en explicar el que faig. No tot és explicable, però m'agrada ensenyar-ho, el que faig, i parlar-ne. Tot i que hi ha qui et dirà, qui de cop de seguida es gira en banda i diu no l'entenc, dic no, és que no has d'entendre, mira tu i veuràs les meves inquietuds que m'han portat a fer això, no? I el que passa amb Arteca és que hi ha molta gent que ho ha vist. Suposo que va començar per la idea d'un artista en concret i la seva companya, en Tano Pisano i la Blandín. Van venir a la biblioteca, van venir a parlar amb mi d'un projecte que volia engrescar a la població de Palafrugell per parlar d'art d'una altra manera, que no era habitual, per tenir un espai obert a tots els artistes i obert sobretot als joves creadors, sense masses barreres, sense masses traves. I d'aquesta xerrada va sortir parlant-ne tant el servei d'exposició com el de préstec, que potser és el tema una mica més innovador que presenta Arteca. El tema del préstec funciona de forma molt senzilla, igual que funciona el préstec dels altres tipus de materials a les biblioteques públiques. És a dir, qualsevol usuari, en aquest cas major de 18 anys, té la possibilitat d'endur-se a casa un quadre o una obra d'art en préstec durant 30 dies, només cal tenir el carnet de la biblioteca. Aquest és el tercer quadre que m'he quedat en préstec. Fins i tot he pensat més d'una vegada de quedar-me en algun.